Anem a fer un pas slide amb la dreta, juntant esquerra, 7, 8, pas slide, toma esquerra, pausa, jazz box amb la dreta, amunt per fer esquerra, slide, punto, pes, dreta per fer jazz box amb l'esquerra, amb esquerra, davant, pas, lot, pas i amb dreta, un quart, i un quart amb l'esquerra, i pas, lot, pas, puntem a la dreta, punta, pas darrere, punta esquerra, quart darrere, punta esquerra, pas davant, punta dreta, pas davant, swivel, mitja, esquerra, pausa, i ara punta dreta, pas davant, punta esquerra, pas davant, swivel, mitja, dreta, quart, un toaster amb la dreta, escaf, davant, dos, tres, quarts, dreta, alçant dreta, hook, i el pas, lock, pas, estomago, amb l'esquerra, taló davant, taló dret, i amunt, per començar dret, slides. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 5, 6, 7, 8 i 1, 2, 3, 4 i 5, 6, 7, 8 i 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 21, 22, 23, 24, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 56, 56, 57, 58, 59, 61, 62, 63, 64, 5, 6, 7 i 8, dreta, amb la dreta, un jazz box per sobre, esquerra, amunt, esquerra, ara amb l'esquerra i jazz box per sobre, escaf, davant, i ara cap a la dreta, un quart més, i davant, amb la dreta, punta, pas enrere, esquerra, pas enrere, esquerra, davant, punta, davant, swivel, mitja, esquerra, punta dreta, davant, punta esquerra, swivel, mitja, dreta, quart amb coaster, i el pas, tres quarts dreta, amunt, pas, lot, talons, hiu, hiu, plic, i ja, dos, tres, quatre, pam, pam, amunt, esquerra, i un, dos, i ja es boxa amb escap, davant, pas, lot, pas, quart, dreta, i un quart més, davant, dos, i punta, i dreta, esquerra, darrere, esquerra, davant, i dreta, swivel, mitja, esquerra, punta, dreta, pas, esquerra, i swivel, mitja, dreta, quart, amb coaster, i el pas, lot, cap a la dreta, pas, lot, talons, esquerra, i comença el bypass, pausa, jazz box, amunt, esquerra, pausa, jazz box, esquerra, escala, pas, lot, pas, dreta, quart i quart, pas, lot, pas, tou, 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 swivel, mitja, tou, tou, swivel, quart, coaster, pas, lot, tres, quarts, dret amunt, pas, lot, hiu, hiu, flic. Quan estiguem fent les puntes, d'acord, la punta, pas enrere, l'esquerra no farem cap enrere, no la portem enrere, l'ajuntarem a esquerra deixant el pes per començar el ball. Modifiquem i pas, juntem amb jazz box 2, 3, amunt, esquerra, juntem esquerra, jazz box 2, 3, el pas, lot, pas, un quart i un quart, i el pas, lot, exacte, punta dreta i esquerra, juntem. Deixant el pes per començar. I 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, pas slide. Estem començant el pas slide aquí, junto, i quan vagi a començar el primer temps del jazz box, que serà creuant, el que farem a poc és directament girar mitja volta cap a la nostra esquerra, i acabarem aquí a l'esquerra. Veiem que és 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, girem mitja volta cap a la nostra esquerra. 5, 6, 5, 6, 7, 8, pas, jazz box, dret amunt, esquerra.